Patracolà de Adisto, que està amenitzant este descans en el partit solidari que disputa avui el Torrent front al Burjassot, en lo esportiu 0-1, però en lo festiu estem vivint este moment emocionant dels amics de l'Associació de Discapacitats de Torrent, que estan oferint-nos este ball amb tota la emoció i tota la bona voluntat. Esta nadalenca, estan els jugadors ja del Torrent i del Burjassot, que se n'han anat fora de temps, i tenim amb nosaltres doncs, una protagonista també del partit, perquè està amb nosaltres Carme Raga Ortí, la fallera major de Torrent. Carmen, bona vesprada, què tal? Hola, bona vesprada. Què tal te trobes? Com veus l'ambient? Com veus este partit? Doncs pues molt bé, un ambient molt festiu, sobretot ara en les èpoques que ens trobem en Nadal, compartint esta vesprada amb tots vosaltres, i molt contenta d'estar així amb vosaltres. Bueno, Carme, conta'ns com ha transcorregut este poc de temps des de la teua nominació, Doncs pues molt bé, ja vaig ser elegida en juliol i bueno, pues fins ara pues no hem parat d'acudir a tots els actes per estar amb tota la gent i compartint pues, amb il·lusió amb l'acord d'honor, amb l'acord d'honor infantil, la falla major infantil, i molt bé, la veritat és que molt il·lusionada i molt contenta. Molt bé, Carme, què penses d'esta fusió que hem fet avui, de solidaritat, Adisto, Falles, Torrent, futbol, espírit torrentí? Pues molt bé, pues Torrentes és un poble amb molta cultura, molta tradició, la veritat és que és molt bo que es puguen reunir les associacions veïnes i podem, sobretot en l'època que es trobem ara a Nadal, solidaritzar-se i compartir pues tot el que puguem per ajudar. La banda esquerra, en atac el Burjassot, que ha eixit en decisió a veure el Torrent complir planta cara, com pot capgirar este marcador. El valor de Sergio Vargas, que no duia destinatari concret, i se perd per línia de banda. Ahí está Rodri, el míster, que li dona el valor a Carlos, dorsal número 11. Ha tocat Mario Tadeo, al turnell de Álvaro, que se recupera. Ahí está el Burjassot, que està tenint més presència en atac. Que ve ara, que ve Carlos sobre la jugada d'Ismael, que buscava driblar-lo. Sergio, que toca per a Parra. No se la pot endur Parra. Atenció, el valor per a Parra, i així Chiqui fora de l'àrea. Mario Tadeo, que li la va donar ràpid. Ahí està Pedro. Estem saludant a Juanjo García, el president, nou president, després de molts anys vinculat a Adisto, el nou president de Adisto. Juanjo, no te'n vagis, que volia donar-te les gràcies de part del Torrent i de Teletorrent per vindre així. Gràcies per invitar-nos a este acte, i de totes les formes ja intentaremos col·laborar amb vosaltres totes les vegades que nos llaméis. Bueno, que hi ha un projecte molt xulo, no?, de col·laboració
futbolística, de Torrent i Adisto. Bueno, Juanjo, ja t'enganxarem un altre dia. A veure si remuntem, que estem 0-1 perdent. Gràcies, Juanjo. Magnífic, un gran tipo, Juanjo, que està comandant ara este grandíssim projecte en un cor que no li cap en el cos. Ell ven i moltíssima gent adherida a la causa, no només solidària, sinó una causa de molt de calat humà, com és Adisto. Bueno, Jesús, com ha començat esta segona part? Conta'ns. Bueno, pues de moment sense canvis en ninguno dels dos equips, en la mateixa disposició tàctica i estratègica, teoria i en la pràctica un dibuix d'un 4-2-3-1, en Eixe Burxassot que està jugant en Santi com la referència d'alt, Trapero entrant per l'esquerra, Ismael en la dreta, Álvaro que fa la funció de mitja punta, Toni Gómez i Escutia en la medular i Borra cap als centrals, Andrés en lateral dret, Loren en la esquerra. I el Torrent, pues bueno, que busca pues, activar ese choque en fase ofensiva perquè de moment la defensa gualdivioleta està taponant molt bé els espais i dificulta la creació i el perill del conjunt torrentí. Ahí está la publicació també del Twitter del Torrent en el assenyalant esta actuació que ha hagut al descans del grup Pataracola, ja ho diré bé, de Adisto. Hem tingut en vista Beni Córdoba també, ens ha vengut a saludar al set Juanjo García, el nou president, i el Torrent que li està costant reaccionar, com dia Jesús. El baló de capa, protestava Sergio, però ara pareix que s'ha fet mal. Perdent temps ara el Burxassot. El dorsal número 20, Andrés. El baló favorable al Torrent. Ahí está Carlos buscant el cap del seu germà Alfon. Poca activitat en este partit, hem tingut més caliu en la graderia i en l'actuació d'Adisto que en el camp de futbol. A veure si s'anima. Parra, que estava en fora de xoc, encara que no li ha arribat el baló. Ahí està Trapero, va controlar. Peris, Trapero, Peris, se'n va Trapero, atenció! El baló rebutjat per Galindo en eixe baló interior que duia molt de perill. Un nou córner. En el córner ha arribat el gol del Burxassot. Esperem a veure com va este llançament. Atenció, el baló per a capa, rebutja Galindo, baló en l'àrea, disputa el baló Pedro Sergio i al final el baló per a Toni Belmonte. Saludem a Pasqual Baviera, a Mamen Casabanc, que ens estan seguint. Podeu deixar els vostres comentaris, amics, en el chat de Teletorrent, en el Facebook. Doneu-li al me gusta, doneu-li a seguir la pàgina. I també, si vos és més còmode, en el YouTube.
en el canal de Teletorrent de YouTube, el torrent a les seues redes socials, que també fa seguiment dels partits de casa i des de fora. Atenció, pot marcar Parra! Ha bloquejat la pilota Toni en l'oportunitat més clara. Minut 54 del torrent en tot el partit, que no ha arribat a porteria. El xut de Parra se l'ha acomodat a la dreta, però ha arribat Toni i s'ha llançat a terra. I s'ha estavellat a les seues cames l'intent de Parra de perforar la porteria de Chiqui. Chiqui que no se complica. La dreta que la té per apoyar-se, no ha volgut complicar-se, li venia a la dreta i la llança fora. Galindo per Alfon. No arriba Sergio, el baló bombejat, estava molt soles el torrent, que té que avançar línies si vol recuperar la pilota i fer més mal, i encara que és probablement el que Rafa Pujol estiga esperant per a trobar més espais a l'esquena del torrent. Miguel Ángel Moya, vamos torrent, Pedro García Gallardo, qué pena. Suposem que es referiria a eixa oportunitat a la cama dreta de Parra. A la llotja del Sant Gregori, Nàdia Marín, la regidora d'Esports, Paco Carbonell, el regidor de Participació de Benestar Social. Un dia especial per a Paco, que el cap de setmana passat va tindre l'encontre del voluntariat de Torrent. I la fallera major, Carmen Raga Ortí, que ha estat als nostres micròfons i fent la treta d'honor. El baló que arriba a Mario Tadeo, deixa continuar l'àrbit. Atenció, Mario Tadeo, que pot centrar. El baló per a Parra, xuta Parra a la mitja volta i no ha pogut trobar porteria. S'ha fet mal, creiem que ha sigut Carlos. El baló, el torrent que no tira el baló fora, i ara és el Burjassot qui li dona el baló a Galindo. S'ha fet mal Carlos. Ahí està Pedro. El torrent ja s'ha refet al font. Ahí està Parra, s'avança el baló i el perd. La targeta, creiem que per al capità, per a Toni. El Burjassot que va guanyant i va utilitzar totes les armes possibles per a trencar el ritme del torrent i per a intentar xelar un partit que ja de per si està prou xelat. És Andrés qui diu que no pot continuar, demana la intervenció. Jo no sé per què, Jesús, últimament els àrbits no fan aixir els jugadors a que els atenguen. No sé si és una nova moda o una reglamentació que jo desconec, però no sé, abans se feia aixir o se demanava la camilla, i ara acompanyen Andrés. En la seua cama esquerra, no, la dreta és la que té fotuda, apoya mal, ja a veure si pot refer-se. Aigua miraculosa, en tot cas reflex de tota la vida, i a xuar.
La deixava Pedro. Fora de banda. Ahí está Alfon, el balón en l'àrea. Massa Mollet, el xut! I no ha agafat porteria, però si arriba a agafar porteria... Creguem que ha sigut Peris, l'home que després d'aprofitar el rebuig des de fora de l'àrea ha fet un llançament molt interessant. Ahí està Ivo, que està replantejant la disposició tàctica del Torrent amb les seues indicacions. No sé si el Torrent passarà a jugar en 4-4-2. Que ve ara Peris. Encara que perd el valor. És Toni el capità. Li la deixa. Atenció, el porter. I Toni, encara que mossegada la pilota, ha aconseguit allunyar-la de l'àrea. Fora de xoc de Sergio Vargas. Pedro García, que comenta dia sí al nostre comentari de la llàstima d'eixe valor de Parra. Hi ha un canvi. Ha preparat a les files del Burjassot. Se n'anirà, suposa, Andrés, i eixirà Panadero, al dorsal número 21. Ahí està el valor. Per la dreta, Parra, que no pot evitar que el baló isca per línia de banda. Més gent que se va afegint al seguiment en directe del nostre partit. N'hi ha gent que el veu en directe, n'hi ha gent que el veu, el visualitza després amb tranquil·litat. I l'emoció al Sant Gregori en esta jornada solidària amb la Fallera Major, amb el grup d'artistes d'Adisto i amb un Torrent que no està aconseguint imposar-se al setè classificat al Burjassot, que està plantant cara de debò. Quan és Mario Tadeo qui li la volia deixar a Sergio Vargas i no ho ha aconseguit. Baló per al Torrent. Alfon, abaixa Alfon, Mario, el baló per a Ivo, Álvaro, Ivo intentant donar-li un poquet més de criteri a la sala de màquines del Torrent. Atenció, Carlos, el baló s'entrava, rebutja Ivo, ha xutat Ivo, l'han espentat per raer, l'àrbit no ha entès que era falta del valor per a Chiqui. Vamos, Torrent, vamos. Crida la graderia. El Burjassot, que ve Peris, uno dels millors d'avui, de lo poqué destacable d'un Torrent amb massa imprecisions, amb una bona actitud, però una execució deficient de la idea de futbol o del pla de partit que tenia Rodri, que no s'està complint per a res. Pedro, Pedro busca l'apertura de Mario Tadeo, ahí está Mario, s'endinsa en l'àrea, centra, el baló Parra! I ha rematat de cap, no se l'esperava així, pensava tal volta que el defensa anava a enviar el baló a córner, li ha vingut la pilota
li ha votat davant i no ha pogut donar-li la direcció necessària. Miguel Ángel Moya, ánimo des de la Leví H. Des de la Leví H, perdó. Des de la Leví H, Miguel Ángel Moya. Gràcies, Miguel Ángel. Gran llavor al llarg del cap de setmana de tota la cantera del Torrent Club de Futbol. Amb resultats importants, la Leví A, que ha guanyat al camp de l'Alboraia d'uns dels gallitos. Ahí està Pedro, atenció Pedro, Sergio Vargas, estava soles i Pedro li recrimina que estava soles, li l'ha volgut tornar a Pedro de cara i s'ha empipat Pedro, que viu els partits amb una intensitat molt especial. Estava soles, Sergio. Minut 65. El Torrent que va guanyant metres, va guanyant presència, però no concreta ninguna de les ocasions que poquet a poquet li se van presentant. Estoni intercepta el baló, Peris. Sergio Vargas, que no ha pogut en ningú moment al seu marcador. Lamson i Araui, en Toni i en Iborra, els centrals del Burjassot, que estan fent una llavor molt eficaç per als seus interessos. El baló per a Sergio. A veure el contracop del Torrent. Mario Tadeo obre a la dreta per a Pedro. Pedro per a Parra. Parra en l'àrea. Ahí està Parra. Buscava el penalti, però no l'ha trobat. Álvaro Beguer, que rebutja. Ahí està Rodri amb la preocupació normal del míster local, que va perdent el partit en un partit, com dèiem, molt bo per a consolidar eixos tres punts i eixa bona ratxa que duia el Torrent, no? Que du! Anem a esperar-se, no? Sí. Pues sí. També és de veres, estava mirant les dades estadístiques i és curiós que en tot el que va de Lliga, el Torrent, així en casa, en els partits a Sant Gregori, no s'havia vist encara en la tessitura de començar perdent un partit. Mai un rival se li havia avançat en el marcador i és el que li està passant avui davant el Burjassot en aquest gol a l'eixida d'un córner i a partir d'ahir li està costant molt al Torrent pues, buscar el seu lloc al camp i el seu xoc habitual. Fora de casa per començar a partir el Torrent sí que havia aconseguit inclús remuntar després de començar perdent, per exemple, al camp del Buñol, al camp inclús dels Serranos també a Sant Antonio de Benajever. Per tant, anem a veure com es presenta el que queda de partit. Anem a veure quines peces també mou, perquè, bueno, pot revolucionar l'atac. Avui no està el xiquet, Carlos Ruiz no està, però sí té a Montoro, que marca el gol de la victòria l'altre dia, en el minut 99. I també està Felipe, que pot donar-li un poquet d'aire, bé per la dreta o bé per l'esquerra. No sé si substituint a Carlos i jugant en tres defenses. Andrés altra volta en terra. Andrés altra volta en terra, l'home que ja havia caigut.
no era Andrés el que se n'havia anat, ho han dit mal, la substitució estava Jesús, diguem-me, efectivament, ha sigut Ismael el canvi. Ara sí que se'n va Andrés i Ix Ibai, dorsal número 14, Ibai. Panadero ha eixit per Ismael. Bueno, pues mira, si antes ho diguem, Jesús, és dos canvis de col, Felipe i Montoro. Felipe i Montoro i Xener Nat. Ahí está Carlos. Carlos, Ivo, Parra, se n'ha anat Sergio Vargas, uno, i Alfon. Sergio Vargas i Alfon han eixit del camp i han entrat precisament els dos homes que estàvem mentant que podrien revolucionar el partit. El baló per a Mario Tadeo. El dispar de Parra, que se n'ha anat per dalt del travesser, se tapa la cara Parra. Quina oportunitat, la millor del partit, Mario Tadeo. Li l'ha deixat de cara a Parra. Estava amagant xutar a la seva cama esquerra, a la mitja volta, però ha vist que Parra venia. És un home que colpeja molt bé en l'interior buscant el segon pal. Però l'ha vist tan fàcil, crec jo. I li s'han anat un pelet per dalt del travesser. Haguera sigut un golaç. Llàstima, minut 71. Oportunitat claríssima per al Torrent, que perd 0-1. Front al Burjassot. En esa centrada de Montoro, probablemente el primer balón que tocaba. Y donant mostres de la seua cualitat, Iván Montoro ha clavat un balón en el área. S'ha passejat per davant de la defensa del Burjassot. I no sabem com no ha sigut gol. Ahí está Ibai, el home recién ingresat al camp. Ahí está Toni. El centre. Iborra. Ahí está Álvaro. Álvaro 1, Álvaro 2. Amorós, que ho té molt clar, la targeta per a Álvaro del Burjassot és claríssima. I per tant, serà segona targeta. Álvaro, que ha comès una errada infantil. El dorsal número 10. Una errada infantil. Està protestant, està desesperat. Se comprèn, però és una errada que segurament ara Rafa Pujol li va llegir la cartilla perquè posa en perill la victòria del Burjassot. El Torrent, que té una nova oportunitat, s'obri un nou escenari al Torrent Burjassot. Minut 73, 17 minuts per a remuntar este marcador advers que du l'equip local. Ara colpeja amb violència la tanca del túnel de vestidors. Ahí está Galindo. El Torrent, que posa el baló sobre el cap de Carlos, sobre Mario Tadeo. Ahí está Carlos.
Toca Parra. Se'n va el baló. A la heroica el Burjassot, a la heroica el Torrent. 10 minuts, ja 16 per a remuntar el partit. Ahí està Carlos, que pot centrar. El baló al punt de penalti. Trau. Parra, que la és Pedro, dins de l'àrea. El rebuig per a Ivo. Obri, Felipe. Felipe centra. Segon pal, no hi ha ningú. No hi ha ningú. Molta protesta, molt trabat el partit, els dos equips molt empipats l'un en l'altre, assenyalant-se sempre la falta o la simulació de faltes. Mari Carmen Daríez, amunt Torrent, amunt Mari Carmen. Anem a veure si ens dona sort el teu crit. Toca Montoro, recupera Pedro, el baló no té amo, Mario protegeix el cos, falta de Santi, ahí está Galindo, s'apropen els minuts de la veritat, augmentant l'audiència de Teletorrent, retransmitint per Facebook i per la xarxa de televisions locals. El baló sobre la porteria fàcil per a Toni Belmonte. Probablement una de les poques contadíssimes errades de la temporada en eixe córner que li ha valgut l'autor del gol, que s'endú per davant a Parra. Escutia. Se reincorpora Parra. Álvaro Beguer. Álvaro. Per a Galindo. Ahí está Galindo. Galindo. Per a Carlos. Molt replegat ara el Burjassot, enfonat. El baló per a Pedro, que s'ha col·locat ja en una posició pràcticament de segon punta. No aconsegueix interceptar Pastor. Ivo, sí. El baló favorirà al Burjassot. Ahí està un nou canvi. Ha preparat per Rafa Pujol. Eixirà el dorsal número 9, Grau. Anem a veure qui se retira fent-se... Ahí està Santi, és Santi. Arrapant un segon Santi. Ahí està el Burjassot en 10. Des del minut 73. Per expulsió del... seu dorsal número 10, Álvaro. El baló en xoc, ahí toca precisament Grau. Galindo. Montoro, Galindo. Li han llevat el baló a Trapero. Carlos. Obri. A Parra. Parra, que buscava driblar i no ho ha pogut fer. Trapero, el baló dins de l'àrea, ara problemes per al Burjassot per a treure el baló. Ahí està Panadero, el baló que torna al punt de partida. Carlos. Que bé ara Ivo, en la llavor... de recuperació en l'eixida de Toni, atacat per la banda esquerra,
el Torrent, per la banda dreta, perdó, amb Peris i amb Felipe. Pedro García Gallardo ens pregunta quant queda. Pues exactament, estem al minut 79. Queden 11 minuts més l'afegit, que probablement tinguin que ser 4 minuts per les interrupcions, 4-5 minuts, ahí està el centre, atenció des de l'àrea, Parra, ha rebutjat la defensa, molt activa, xuta Carlos, se n'ha anat per dalt del travesser, Parra que s'ha fet mal, Parra que s'ha fet mal. El puntelló que s'ha endut Parra. Cremen que ha sigut Toni el que ha posat la cama. Juanvi Fontbuena, que anima els seus. Vamos Grau, avant Burja. Gràcies, Juanvi, per seguir-nos també a Teletorrent. La gent que ha vingut de Burjassot també ha col·laborat en esta causa solidària que ha organitzat del Torrent Club de Futbol per al Banc d'Aliments de Torrent. Està calent, Parra. Està calent. Està dient-li a Frank que no pot. Ara demana el canvi. Ahí tenen la càmera Víctor i Gerardo, els nostres càmeres, recollint directament i mira, ensenyant-li ahir a l'àrbit la ferida que li ha provocat eixe puntelló. Ara se l'enduen. No pot caminar, Parra. Inclús té algun símptoma de mareig. Esperem que no siga res. Se prepara Julián Bermejo, dorsal número 2, ahí está el cambit. Pedro García Gallardo, vamos que marcamos, l'optimisme també al chat del Facebook de Teletorrent. Julián, que entra al partit, veurem com se reubiquen els jugadors en defensa. Mira, Jesús, doncs parlàvem de que ens escrivien de les Islas Feroe. Ara ens saluden des de Turquia. Joan Ródenas. Joan, un saludo des de Turquia, viendo varios militares aquí desplegados de misión. Avant Burjassot i amunt Torrent. Gràcies, Joan, emocionant el vostre record, el vostre recolzament al Burjassot i al Torrent. I gràcies per aquesta llavor que feu les forces armades en eixa presència a Turquia, Joan Ródenas. Moltíssimes gràcies per eixa salutació i eixos ànims al Torrent i al Burjassot. El baló que no du direcció, el Torrent que no concreta, el domini que no pot aprofitar la superioritat numèrica. Recordem, des del minut 73, el Burjassot en 10. Minut 82, queden 8 minuts. 8 minuts per al miracle. 8 minuts per intentar remuntar. Atenció, el Burjassot, que té una oportunitat. Ahí està, el xut, al pal. I para en el rebuig Toni Belmonte, lo que era la sentència del partit. Lo que era la sentència del partit ha sigut, crec, en Panadero. L'home ha canviat el baló al pal en el minut 83. Quina oportunitat ha tingut el Burjassot ara de matar definitivament el partit. La graderia que està escarotada, animant el Torrent, intentant insuflar eixos ànims que li van a fer falta per a estos últims minuts. El baló a l'àrea, atenció, oportunitat. Felipe, el xut de Felipe, al pal el xut.
Gemma! Ha estat ahir l'oportunitat! A la mitja volta, Felipe, i creiem que ha sigut Carlos, l'home que ha enviat, que ha estavellat el baló al pal dret de la porteria de Chiqui, que s'ha fet mal en la mà. S'ha fet mal en la mà. L'àrbit que està prenent nota d'un nou canvi. Serà el quart canvi, el dorsal número 19, creiem que és Moja. Moja, l'home que va eixir al camp. Saludem a Esther, saludem a Víctor Sevillano, a Pedro García Gallardo, vamos, Feliciano Català, un aficionat del Burxa, avanti, per supost que vull que guanyi el Burxa, però que gran és el jugador que teniu, gran amic meu, Galindo, gran persona i gran futbolista, Feliciano Català, moltíssimes gràcies per la teua salutació i per aquestes paraules per a Galindo, un gran capità i, com tu molt ben dius, un gran ésser humà. Pedro García Gallardo se lamenta. Uf! Que llàstima ixe baló de Carlos, que s'ha estavellat al pal, que era l'empat, que donava ales, que donava espírit, que donava ànims per a remuntar. Minut 85, ja duguem 2 minuts parats, atenent a Chiqui. Ahí està Galindo, diguent-li que tinga cura del temps, que tinga en compte el temps. Estem en màxims d'audiència, amics, des de Teletorrent. Moltíssimes gràcies a tots per seguir-nos. En una jornada inoblidable avui per la actuació dels amics de Adisto, que ens han donat un carinyo i una emoció especial i aquest sentiment que sempre dona la gent especial. Hem tingut també a la Fallera Major de Torrent i aquesta causa solidària de recollida d'aliments, i ahí està el baló en xoc. Directe, pareix ser que ha pentinat un jugador del Torrent i serà per a... El baló per al Burxassot. Escútia, l'home que marca en el minut 34 el gol solitari que li dona la victòria momentània al Burxassot. Baló des de l'àrea, toca Ivo. Ahí està Felipe. Gran oportunitat de Felipe. Entre Felipe i Carlos, que han pogut marcar i no ho han aconseguit. Minut 87. Trau Escútia, baló des de l'àrea i el baló se pedrà per línia de fons. Toni Belmonte donant-se tota la pressa que pot per a posar en marxa, posar en xoc el baló. Expectació màxima. Al Sant Gregori, el Torrent que perd a casa. El que podria ser un resultat sorpresa. El recambio Escolón i el Ribarrotxa, que estaran ben contents d'aquest resultat. Ahí està Álvaro. Álvaro. Ivo. Peris. Ahí està Peris. Obri molt bé per a Felipe. Felipe que se perfila. Pot xutar Felipe! Ha rebutjat en Escútia i el baló és córner favorable al Torrent.
Minut 89, amics. La sang taronja brollant al Sant Gregori. Malpit, Pedro, baló, bombejat, punt de penalti. Toni Belmonte. Montoro. I no dona el gol. Pareixia que havia entrat. Ha tret des de la mateixa línia de gol. El remat de Carlos. Increïble el que acabem de viure, amics. Increïble. Farà falta el ojo de halcón per a veure si ha entrat o no ha entrat. Bueno, bueno, quina emoció, amics. Ja estem a punt de complir-se el minut 90. Julián, amb tota la força, penja el baló a l'àrea. Toca, xuta Peri, rebutja la defensa. Galindo es pentejat. El baló per a Pedro. Ara fa falta Pedro, claríssima. I se tomba altra volta el jugador del Burjassot. Intentant que passi el temps. Intentant que córrega el temps. Amorós. Ramírez. Galindo diguent-li que s'alce. Fa entrar a les assistències. I bueno, esperem, jo el veig molt tranquil, esperem que afegisca el que té que afegir. Estem ja en temps de descompte, amics. Torrent 0, Burjassot 1. Ha pogut marcar Carlos, ha pegat al pal en el minut 83 i ara en el minut 90, minut 89. Eixe baló penjat a trompellons la pilota. Després d'apujar Toni Belmonte, ha tocat la pilota. Carlos, l'has pentat per damunt del porter i ha aparegut per art de màgia, creiem que ha segut Iborra per atraure el baló des de la mateixa línia de gol. Inversemblant la jugada que hem viscut. Pascual Baviera, vamos Torrent. El baló a l'aire. Recupera el Torrent mitjançant Tibó. Ahí està Felipe. Felipe que ve ara. Felipe se'n va de uno, de dos, de tres. Galindo, ara fa falta Galindo, no pita, no pita. Bueno, el baló, per a Mario Tadeo, deixa rere Galindo. Pot xutar. Ahí està, recupera Álvaro. Recuperem la respiració, la tranquil·litat. El baló que se'n va anar a córner. És córner. Estem en temps afegit. Descomptarà 5-6 minuts, això està només en la ment del senyor Amorós Ramírez. Córner favorable al Torrent, trau el Torrent, al punt de penalti rebutja el Burjassot. Ahí está Julián, Julián Bermejo. Tarxeta. El Burjassot ho entendeu. Intentant arrapar tots els segons possibles. El baló per a Julián, per al cap de Galindo. Toca Galindo. Ivo. El Torrent a la desesperada. Sense massa criteri. I atenció perquè se'n va a soles. El jugador del Burjassot. Ha recuperat, ara està Trapero. I quina parada acaba de fer Toni Belmonte. Desviant-lo justetet per a que pegaran el pal. És el que ha pogut ser la sentència. I ara pot empatar el Torrent. Ahí està Montoro. Montoro, la centrada de Montoro. L'ha tingut Mario Tadeo. La pilota que se'n va per dalt del travesser. El jugador del Burjassot que cau i no l'ha tocat ningú, capa. La veritat és que no l'ha tocat ningú.
Suposa que l'esforç, la targeta per a Mario Tadeo. Màxima audiència de Teletorrent en estos moments. Visquent el temps de descompte, temps afegit. No sabem quan va pitar l'àrbit. Ahí està Chiqui. L'ha tingut ara Felipe. L'ha tingut Felipe en el temps de descompte. Quina llàstima. Ha pogut empatar. Probablement el Torrent no ha fet mèrits per guanyar, però tampoc per a perdre este partit. Perquè el Burjassot en la segona part s'ha limitat a conservar la seva avantatge, encara que ho ha fet en molt d'ordre. I en una defensa molt eficient. Recupera el Burjassot en l'últim intent. Ivo que toca, Rafa Puchol, braços en l'aire, demanant el final del partit. L'àrbit descontant. Miguel Ángel Moya diu paradón de Toni. Efectivament, una parada de primera divisió acaba de fer Toni. Ara el Burjassot està duent el partit a desquiciar els jugadors del Torrent, perdent temps, i la veritat és que ho han aconseguit perquè el sistema nerviós dels jugadors del Torrent s'ha notat que han volgut estar eficaços, però o bé per nervis o bé per precipitació, no han aconseguit rematar e introduir la pilota a la porteria de Chiqui. Baló per al Torrent. Serà última oportunitat. Ahí està Julián Bermejo. Trau en llarg. Ja no n'hi ha temps per a més. Ja no n'hi ha temps per a més, amic. Cau el Torrent al Sant Gregori, Torrent 0, Burjassot 1, encara que el Torrent xua des del minut 73, el Burjassot xua en 1 o menys. Ahí està la despedida un poquet tumultuosa, esperem que se calmen els nervis, que no passi res importantíssim ara. El partit ja ha acabat i ara no se soluciona res. Si se discuteix o se n'entren en polèmiques ja absolutament estèrils. Bueno, Jesús, com ha sigut este partit, al teu parer? Bueno, pues partit molt trebat, intensíssim, fins al final. Passa enrere, això sí, del Torrent. Ha tingut que jugar a remolque en el marcador. Des de la primera part no ha trobat el seu lloc. S'ha volcat a la segona part, però sense recompensa, podem dir, davant un Burjassot, club de futbol molt seriós i que s'endú els 3 punts de Sant Gregori. Bueno, amics, pues, anem a despedir momentàniament, perquè anem en seguida amb el postpartit, amb les entrevistes, amb la cantera del Torrent, amb els entrenadors que estaran amb nosaltres, algun jugador. Donar-li les gràcies a la fallera major de Torrent, a Carmen Raga, per haver estat amb nosaltres, a la gent d'Adisto i a tota la gent de la graderia, tots els aficionats que han deixat la seva col·laboració a l'entrada en forma d'aliments per al banc d'aliments de Torrent. A Miguel Ángel Moya, a Pedro García Gallardo, diu gràcies Teletorrent,
Gràcies a tu i gràcies a tots els amics que han col·laborat en el chat i que ens han estat seguint al llarg de tota la retransmissió. Perd el Torrent a casa, sorpresa, continua tercer el Torrent, Torrent 0, Burjassot 1, victòria importantíssima per als homes de Rafa Pujol. Tornem de seguida en l'anàlisi del partit.